Avui s'han publicat les bases d'aquest pla de xoc i a partir d'aquí ja engeguem la maquinària perquè en els propers dies es publiqui la convocatòria oficial i a partir d'allà els ajuntaments puguin presentar els seus projectes. És un pla ambiciós, feia molt de temps que no es ficava damunt de la taula tanta quantitat de diners, però creiem que és necessari perquè la xarxa d'equipaments esportius de Catalunya feia molt de temps que requeria una actuació com aquesta. És molt important que la Generalitat de Catalunya obri convocatòries, en aquest cas el Departament d'Esports, per ajudar els municipis. Però també és molt important explicar-los de quina manera han de participar i com fer-ho molt més fàcil. És el que volem des del Govern de Catalunya i avui el conseller d'Esports és el que ens explicarà i el que ha explicat als ens locals i entitats municipalistes. Per tant, una molt bona notícia, però una molt bona iniciativa, aquesta reunió d'avui. Per primera vegada hi haurà recursos perquè tots els municipis de Catalunya puguin intervenir en la millora dels equipaments esportius. El que volem és deixar i posar les eines d'una manera fàcil, àgil i eficient per tal que tots aquests 120 milions d'euros que destinem a la millora de les instal·lacions esportives estiguin a l'abast dels ajuntaments.